L'intercanvi d'idees, veure també un poc què fan en els altres col·legis, com tenen l'hort, pots agafar idees, pues jo faig això, pues jo l'altre, un intercanvi, la veritat que molt bé. I és una oportunitat per a compartir experiències que ens poden servir i ajudar per al bon funcionament de l'hort. València, Alacant i Castelló, quan més siguem millor, més experiències tindrem i més aprendrem els uns dels altres. Es muy motivador poder trabajar de una manera más práctica y dándole la vuelta un poquito al currículum, pues sacando, exprimiendo y haciéndolo todo más participativo, más motivador para el alumnado. Sí, vamos a ir ocupando las mesas, los más afortunados a la sombra, pero también hay que ocupar las otras. Ya. Aleshores, penso que sí, que evidentment és una oportunitat per a poder donar-li a l'hort escolar una importància en el currículum que probablement no tinc actualment. Igual que tenim una emergència climàtica, aleshores tenim una emergència vital a l'hora de donar un fonament i una importància a lo que realment és la vida. Des de la Conselleria fiquem en marxa tots aquests projectes d'innovació educativa que enguany n'hi ha un percentatge molt gran de projectes que ens han entregat els centres educatius. Jo crec que la xarxa és una ferramenta fundamental per posar en valor l'horta i per posar en valor també tot el que l'envolta, els seus valors d'alguna manera paisatgístics, culturals, alimentaris, econòmics, històrics. Tot aquest conjunt jo crec que se veu molt ben reflectat també en els projectes que es duen a terme en els horts escolars. Y desde la ciudad de Valencia pues queremos sumarnos a esa red también del País Valencià para que podamos consolidar y para que todos los docentes y todos los implicados puedan conocer la situación del resto de centros y podamos generar herramientas que se pueda fortalecer y consolidar la red. Pues una de las cosas que más me ha parecido que tiene sentido es tener el espacio para encontrarse y poder tratar algunas cosas que parece que en solitario son imposibles y que cuando haces en comunidad se hacen viables. Pues yo creo que ha sido espectacular. Yo solo de los diálogos que ha habido esa intención de compartir de los problemas que tenemos, ponerlos conjuntamente para buscar soluciones, te das cuenta que estas redes son soluciones. I al final l'objectiu seria aquest aprenentatge global, no? Per el que dius de curricularment, poder globalitzar-ho tot i que forme part del dia a dia. I a nivell de currículum que estiga en aquesta programació anual i que estiga contemplat.